Sí, com no podia ser d'altra manera, des de la regidoria d'Esports de l'Ajuntament de Muro, es sumem a que és 9 d'octubre, dia de totes les valencianes i valencians, i des del vessant esportiu proposem per a tot el poble, inclús les comarques, pues, el ja tradicional cross del 9 d'octubre. Aquest any, evidentment, pues, d'una manera peculiar, l'any passat malauradament no es va poder celebrar, però aquest any al final hem decidit tirar endavant en base a que la incidència ha baixat exponencialment i també s'han flexibilitzat de gran manera el que són les mesures sanitàries. Aleshores, anem a realitzar el cross del 9 d'octubre, serà el mateix dia 9, dissabte, que no podia ser d'altra manera, a les 10:30 del matí. El recorregut serà el tradicional recorregut per els carrers del poble, pues, eixirem de la plaça Magem, continuarem per Sant Joan de Ribera, Sant Roc, carrer Triana, l'Hort de Sant Dingo, carrer Palacio, Sánchez Warner, Esplanada de la Boguesa, compositor Paco Esteve, la Sénia, l'Avinguda del Coll, el carrer Sants, Placeta Molina, Sant Blai, músic Rafael Esteve i arribant ja al Magem. I això serà el recorregut, que és el recorregut tradicional. Primer es farà la cursa dels xiquets, que, bueno, que serà molt més curta, evidentment, que serà Sant Joan, Sant Roc, Sant Bertomeu i plaça Magem, i després, posteriorment, ja pues, la dels adults o dels jovens i jovenetes que vulguin córrer, que senten capacitats. Al cap i a la fi, tampoc és un cross molt exigent i és un cross popular. El que busquem és que participi el màxim nombre de persones perquè és una manera, pense jo, d'engegar el que és l'esport i la cultura en un dia tan, tan assenyalat. Aquest any el que no farem és el tradicional repartiment de samarretes, perquè si habitualment es repartien samarretes per a tota la gent que s'apuntara, després hi ha persones que sí que el corrien el cross i altres que no, però era una manera també de fer veure que és popular, és un dia i una activitat popular. El que farem aquest any és sortejarem 10 bolses de la regidoria, bolses d'esports, per anar a entrenar, per anar al gimnàs, amb el nostre lema de la regidoria, que no és altre que Esportitza't a Muro, que és un lema que portem ahir des de fa uns anys, per animar a tota la gent a que practiqui esport. Independentment de les edats, sempre hi ha que trobar aquest buidet, aquest foraet per a fer esport, mitja horeta, una horeta, cadascú des de les seves possibilitats, però animar a tota la gent a que practiqui esport. Farem aquest sorteig de les 10 bolses esportives i a tots els menors de 14 anys també que participen es farem entrega d'una medalla commemorativa de l'activitat, d'haver participat en el cross del 9 d'octubre. Això serà el que respecta a el que és el cross. Poden inscriure. Sí, important també. Poden inscriure's en la consergeria del pavelló cobert municipal, que està al poliesportiu, des de les 5 de la vesprada fins a les 9 de la nit. Allí s'inscriuran, es farà entrega del seu dorsal i en el seu dorsal, pues, bueno, aquest número serà el que a l'hora del sorteig es representarà a ells per a poder tindre possibilitat de ser agraciats o agraciades d'una de les bolses commemoratives. Alguna qüestió més que vulguis destacar? Sí, a banda de lo que és el cross, també tindrem una vàries partides de pilota valenciana, com no, un dia tan especial com el 9 d'octubre, pues, donar-li visibilitat al nostre esport autòcton per excel·lència, que és la pilota valenciana, en aquest cas en la modalitat de raspall. En el carrer 9 d'octubre, precisament, que està fent ni que pintat, es celebraran diverses partides de raspall a càrrec de les xiquetes i xiquets del Club de Pilota Valenciana Muro, en categories base de pedrera, pues, des de prebenjamins, benjamins, alevins, infantils i cadets. Això serà, començaran a les 9:30, aquestes partides, i finalitzaran al voltant de la 1:30 de la vesprada. Ai, tenim un ventall de cultura molt, molt gran i també el que nosaltres pensem, cultura per a tots i per a totes, per tant, clar, la gent pot triar quines opcions li interessen més, quines no, però que també està dirigida per a tots els públics. Vam començar en el concert commemoratiu en l'octubre de la banda, que va llegir el manifest de Paco Vicedo, president de la Junta de Festes, i va presentar Natàlia Sanz el concert. Va ser un concert molt bonic que podeu tots gaudir després per les xarxes i ja arrenquem i ja vam fer l'arrencada de totes les activitats. També el concert era anomenat Ves de Cinema en un homenatge al mestre Berlanga, que també és una cosa molt, molt, molt
molt bonica i molt de la nostra terra. Després ja comencem el dia mateix, el 9 d'octubre, tenim el taller d'empleo en el Batà, fent activitats per als nostres xiquets i xiquetes, també hi ha un escape room que també es poden apuntar. Veus, ahí, ese dia sí que està dedicat més als nostres xiquets, val? A partir de 5 anys fins a 15 n'hi ha diferents activitats. El taller i que estan en el Batà fan amb diverses carpes, són activitats temàtiques, l'escape room centrat en la figura de Jaume I i també les visites al marge, que també ja és per a tota la gent que vulgui visitar i vulgui gaudir de l'almàsera. Després ja arrenquem el dia 11, tenim la pel·lícula en valencià, La boda de Rosa, que és una pel·lícula espanyola de l'any passat, de recent, que podem ahir gaudir també de cine valencià i cine espanyol, el sentit en valencià, i entonces així fem una promoció també lingüística. Després continuem en el dia 15 tenir la presentació i l'exposició dels estudiants del cicle de fotografia de l'Escola d'Art Superior de Disseny d'Alcoi.